Sí. Home, la gent d'aquí viu aquí. Veniu, veniu, passau. No vos esperava avui, passau, passau a casa nostra. A la casa presidencial d'estiu. La sala d'estar, sofà, tele, connexió wifi... I la cuineta integrada, una meravella. Què vos pareix, el jardinet, en la piscineta i en Guillem fent sasa? Aquí tenim l'habitació dels infants i de l'habitació dels al·lots a la suite presidencial. Mira'm a mi aquí. Mira quin llit, comodíssim, a veuràs. Jo la veritat és que no me fa ganes parlar-vos de lo que hi ha aquí. És l'habitació dels convidats. No m'agrada que vinguin convidats, per això només vos dic què és, però no la vos mostro, perquè cabrons, si no, encara voldreu venir. I a mi no m'agrada que vingui gent a casa nostra. Només hi ha una cosa que no puc sofrir d'aquesta casa, això. Mira, papi! Ui! Mira, papi! Ui! Mira, papi! Ui! Mira, papi! Què hem de fer? El nin s'ho passa tan bé que està tot el temps, mira papi, mira papi, mira papi, mira papi. Vinga, va, ara te contaré la veritat. Tu ja ho suposes que això no és que meva. Sí, com a bon influencer cara dura, m'han deixat aquesta casa un grapat de dies i jo te la mostro per veure si vens en aquesta, que està a Petra, o qualsevol altra, de Finques Majòrica. Tu diràs, hòstia, aquest cabró ja s'ha venut. Però és que a mi Finques Majòrica m'amola, perquè sobre els preus que veuràs tu, si ets resident, te fan un millor preu, te fan un 10% de descompte, perquè aquesta gent volen cuidar en el mallorquí, en l'autòcton, en el resident. Saps que m'ha molat molt? Que te fan un pack de benvinguda amb productes mallorquins, que la fibra d'internet és d'un proveïdor mallorquí. Cony, és una gent que val la pena. Finques Majòrica. Entrau-hi, col·legiau i aneu-hi de part del president i vos faran un 10% de descompte sobre el preu.